Doncs bueno, aquí tenim el gran quadre, perquè algú diu murals, però per mi són quadres que pinto al fons de l'estudi directament a la paret i que abans tapava. Quan s'acabava l'any tapava. Llavors algun familiar que va dir hòstia, és una pena i tal, doncs bueno, no els tapem. Llavors els enganxo, els arranco quan s'acabi l'any i llavors n'hi pintem un altre. Vinc pintant un quadre des de l'1 de gener fins al 31 de desembre de cada any. En aquest any, que és el del 2021, l'any després de la pandèmia, que el de la pandèmia està fotografiat però està a la paret, no s'ha pogut arrencar. Aquí el que més m'agrada destacar és que va ser un any, i degut a la pandèmia, com ens va passar a tothom, ens va agafar com un atac de natura. Tots volíem natura, és curiós perquè tothom va comprar plantes i flors, una cosa espantosa. I tots els artistes, el Hotne i tots, és que m'ha dado per pintar flores, no sé què. Però era natural de veure les cases només del davant. No? Llavors és un any en el que vaig anar pintant tots els arbres i a mi m'han agradat molt sempre els quadres de les 4 estacions, que n'hi ha des de l'edat mitja. I aquí, tot i que no volia que fos correlatiu, però sí que vaig començar a pintar aquí, que és l'hivern, hi ha les muntanyes de Montserrat, que és un altre tema que a mi m'agrada molt, les casetes nevades, fins i tot el Pare Noel amb els seus 4.000 renos, i aquí ja comença, després de l'hivern, la primavera, o sigui, no comença pel mig, i vas allà per les roses de la primavera, i també, jo estic molt orgullós d'aquesta espidistra, les fulles que deia mon pare que tenia a Tàrrega, que són aquestes fulles que hi ha a les entrades, perquè la gent es pensa que no soc bon realista, jo crec que em va quedar molt realista, l'àlbum ja està retallat. Aquesta espidistra o fulla. Hi ha molts noms, com la ciclamen, que a mi m'agrada molt, la zalea, les famoses cales, la mimosa, preciosa, i en aquest quadre, si un, per comptes dir massa coses, es relaxa, comença a mirar, per exemple, pot veure aquestes 7 núvies que volen, que ara, si voleu que us digui la veritat, no me'n recordo, sé que era algo molt important, deuen vindre d'alguna història o alguna cosa. Hi ha 7 núvies. Hi ha astronautes i hi ha també la famosa frase que té 7 vides que té un gat, que els anglesos no diuen 7, sinó que diuen 9, és curiós les tradicions. I aquí, per tant, hi ha 9 gats. Jo crec que amb els gats, l'espidistra i la història del canvi dels arbres, aquests arbres verticals, que també hi ha els ocellets, a dalt m'agraden molt els ocellets, i la lluna, jo crec que ho he explicat el 2021, no?